Hola a tots i benvinguts una setmana més a Estem de Cine. Ja sabeu, el magazín cinematogràfic que fem amb la regidoria de joventut de l'Ajuntament d'Alcoi. Aquesta setmana pues, vam comentar que anem a parlar de l'Screwball, que ara pues, explicarem millor què és. I bueno, de nou, compta amb una col·laboradora genial, que és Ajo Baix, que allà està. Hola, Ajo. Sí, moltes gràcies, hola. Què tal, com estàs? Hola, hola. Molt bé, pues amb moltes ganes de parlar d'un dels meus subgèneres de cine favorits. Avui, aprofitant el diccionari cinematogràfic, anem a explicar-vos què és el screwball. Què és, Ajo? El screwball comedy, què és? És un subgènere dins de la comèdia, està centrat sobretot en el tema romàntic, que ara podríem conèixer com una comèdia romàntica, com una rom-com, que a tots ens agrada per lo menos una en la nostra vida, per lo menos una, eh? Que parla sobre aquesta relació amorosa, però que després també una cosa molt molt important és l'existència de diàlegs ràpids, de diàlegs frescos, de diàlegs amb moltíssima rapidesa que a la gent li agrada moltíssim. És un gènere que va sorgir en els anys 30-40, ¿vale? I este gènere que feia? Doncs que com podien aparèixer certs elements un poquet més subiditos de tono, un poquet més eròtics, doncs el que feia era que gràcies a això, gràcies a l'existència de que era una comedieta, de que era una comedieta romàntica, pues podien ahí clavar coses i saltar-se un poquet ixes lleis que vetaven algunes pel·lícules o algunes escenes que encara no estaven molt permeses ni molt ben vistes. Bueno, més o menys la screwball comedy seria això, una comèdia d'enredo que coneixem ara mateixa, però sobretot centrada en això, en el tema romàntic. I també centrada en dones fortes, però que també, a la vegada que són molt fortes, són un desastre. Comèdia d'enredo, per si no, hi ha algú que no ho entén, són les típiques comèdies en les que un problema o una mentira va fent-se més gran, implicant a més gent, i al final això acaba sent una bomba enorme que clar, que a l'espectador ens fa moltíssima gràcia, però per exemple a la protagonista femenina sol ser un caos. Pues no. Sí. I a mi m'agradaria que pensares que estem parlant dels anys 30-40, però que uns anys enrere el que venia als cinemes, el que veia l'espectador, era cinema mut. Passem de no tindre diàlegs a de sobte tindre aquestes pel·lícules tan fresques que a la gent jo crec que es feia oblidar tot el desastre que estàvem vivint, sí, sí. Perquè recordem més anys en els que es van crear aquestes pel·lícules. I tot va començar en el 1934 amb Sucedió una noche, que és la primera pel·li de la que parlem avui, que va ser la precursora d'este screwball comedy, que després ens ha dut moltíssimes més, ja veureu, perquè ara anem a parlar de pel·lis en blanc i negre, de pel·lis que a lo millor ni teniu accés, possiblement, a no ser que siga comprant-la en DVD o alguna cosa així, crec que s'han de comentar els clàssics per entendre també on hem anat a parar i quin és el cine o les sèries que ens estan deixant en l'actualitat. Bueno, Sucedió una noche és la primera recomanació que vos fem dins de l'Screwball i és el que ha dit Ajo, és la pel·lícula en la que va començar tot, o sigui, està considerada com la primera comèdia romàntica d'enredo de la història del cine. Saps què passa? Que quan parlem d'aixòs embolis que hi ha dins de tot el guió, doncs costa un poc també fer un resum del que és la trama, perquè lo interessant d'aquestes pel·lis és el veure-les per a veure també com interpreten els personatges totes aquestes línies tan fresques, no? El resum seria una xica que està escapant de son pare perquè vol casar-se en un xic que sembla que vol aconseguir els diners d'ella, sembla, i de sobte es troba amb un Clark Gable que, bueno, pues molt encantador, que és un periodista, que està un poquet cara dura, no? Que acaba reconeixent-la i que li diu, mira, si tu vas casar-te en el xiquixe, vale, pues m'has de donar la mira exclusiva de la boda i si no me la dones a mi, li ho contaré a ton pare on estàs. I clar, ella, pues comença ahí una relació, comença una relació que al final pues desencadena un poquito de amor. Al final s'enamora ella i bueno, jo crec que ell s'enamora d'ella des de la primera volta que la veu. Sí. Jo crec que ja quan es troben en ixe bus, jo crec que ell ja diu, així pot haver algo. Té diverses coses, diversos elements curiosos
que formen part de la història del cine, com per exemple el personatge de Claire Gable. A partir d'aquest personatge es va crear després el dibuix animat de Bugs Bunny. O sea, per tota la part d'esta de menjar la safanòria i demés. És que és supercuriós, a partir d'una pel·lícula que a lo millor quan la van fer no tenien, no sabien on anava a parar, no? Perquè a més és una pel·lícula que entra dins d'un gènere que no és molt reconegut o que ningú coneix, que de sobte siga la creadora de tot el que ha vingut després, o per exemple el que dius tu de Bugs Bunny, d'aixes animacions, imagina't. I també té l'escena esta molt famosa de l'autostop, que bueno, que això suposa que ara tots els més joves que esteu mirant mos aneu a flipar i aneu a riure's, però és que bueno, han de fer autostop, han d'aconseguir parar un cotxe i la xica decidís arromangar-se un poc la falda i ensenyar el tobillo, no? Sí, bueno, ensenya hasta mitad cama. Sí, hasta mitad cama. Esta escena sí que hem de dir que poden trobar-la superfàcil a YouTube, però perquè és que lo grandiós de les Screwball Comedies és que sempre, sempre les bones tenen seqüències o escenes que se'ns queden ja per a sempre per a nosaltres. En este cas és la de l'autostop, i clar, això evidentment tenia que estar en YouTube. A més, ell està dient-li, ell, bueno, ja ho he dit que és un poc cara dura i tal, està dient-li que a ell se li paren en seguida els cotxes perquè n'hi ha que saber fer bé lo del ditet i no sé què, i ella diu, espera, espera, perquè jo sí que vaig aconseguir-ho. Això és interessant també, no? El poderío de la tia de bueno. Sí, sí. Això sí. Utilitzant el seu cos, però pensem en l'època i pensem en el destape, no? Que per exemple a Espanya va arribar 60-70, no? I que allí estaven en els anys 30, perquè era el 34, i ensenyen la cameta, que això sí, vamos, jo no sé com ho veurien els nostres iaios o els nostres besavis. Sí, sí, era pornografia, o sigui, era pornografia. Però per ell seria pornografia, saps? Però clar, a partir d'aquestes pel·lícules, com passaven per l'aro, pues bueno, podien fer aquestes coses. Però molt xula, sucedió una noche. La història té molt més, i té molt més embolic, i té molt més enredo per ahí, que si ella va casar-se, que si no es casa, que si son pares s'entera, que passen ahí moltíssimes coses, que bueno, l'interessant d'aquestes pel·lis per això és veure-les i disfrutar-les un muntó. Molt famós lo de la caída del muro de Jericó, que ahí també entra com història, altra història que també podríem analitzar. Però bueno, a mi em pareix super bona pel·lícula. A nosaltres és que també la primera setmana de carrera ja ens la van recomanar. Aleshores ja se te queda ahí. Sí, és d'aixes pel·lis que en la carrera ens han matxacat molt. Que al final pues, tu també les has de recomanar als més joves per a que si poden les vegin. Igual no han envellit igual que altres, que sí que anem a parlar d'elles, pues pot ser que les vegem prou antigues, lo que dius tu, de lo de l'ensenyadeta de cama, o algunes trames que ara mateix no ens agradaria escriure, no? Com a guionistes, o tampoc estaríem molt ben catalogades o no arribarien ni a traure-le. Aquestes tenen un poc i se tona un poc masclista, no? Encara que traten d'una dona prou empoderada, també... Però sempre depenen de l'home. Sí. L'home al final és el que fa que ella tinga felicitat, no? Després ja veurem que la Screwball al final, sí, l'home també, evidentment, estar en parella, doncs el provoca una felicitat, ¿vale? Però ja veiem que les dones realment sí que tenen el seu poder i que al final estan esforçant-se per a millorar elles personalment, que a part tinguen un nòvio és una cosa, o que a part troben l'amor és una cosa. Així no, així l'aspecte central sí que era el que l'home com a que la salvava de su desastre, no? Eren altres èpoques, n'hi ha que comentar-les per a que no torni a passar, per a que no tornen a existir eixes històries, no? També, o eixa manera de contar-les. Però, bueno, ahí estan i s'han d'analitzar també. 5 Oscars es van dur la pel·li. Direcció, producció, actor, actriu i guió adaptat. I també una nota curiosa que tinc jo per així anotadeta, que a mi sempre m'agraden les notetes curioses. La prota, quan va acabar la pel·li, li va dir a una amiga que era un desastre. I vamos, de desastre res, mira.
mogolló de Oscars i damunt és que va ser un èxit perquè a la gent li va agradar un muntó. Ara continuem amb una altra que a mi personalment és de les que més m'agrada, que és La Fiera de mi Niña, que és molt, molt divertida. En això sí que veiem el screwball en su esencia perdido de alguna forma, perquè és un enredador d'un altre. Jo crec que esta sí que és... No sé, yo creo que me la vais a disfrutar más que sucedió una noche. Mira, sí, sí. Que sucedió... Bueno, yo creo que es importante porque es la precursora, pero después La Fiera de mi Niña, yo creo que es en la que realmente ya tanto el guionista como el director disfruten de hacer la película, ¿no? Porque vamos, es que tiene una gran diferencia en sucedió una noche. En esa velocidad de los diálegs que si no estás atento el perds un montón de las trames. Sí. Tenemos a Cary Grant que está espectacular porque es que Cary Grant nosotros el tenemos como también como un sex symbol de la época, ¿no? Como un hombre templat de la época que hacía películas, series o más o menos, ¿no? Y que así es un pavo. Un pavo que es que me encanta porque trenca els esquemes després quan ja el veus en pel·lícules molt més sèries. I també li dona un valor a ell com a actor pues, impressionant, no? Sí, de fet ell té la sensació de no saber en cap moment què és el que està passant. Sí. O sigui, no té ni idea. Sí, segueix existint com a centre una dona forta, una dona que té clar el que vol, perquè jo crec que en esta peli sí que va a tope per el que vol, i que és ell, perquè s'ha enamorat de colp. Bueno, i que té ahí una sèrie de coses que encara fan que els dos estiguen més units, com per exemple l'existència d'un lleopard. A banda de que ella té les coses clares i que és molt forta, així la gràcia és que ell sí que és un mindundi. Vull dir que ell no és com per exemple el brutal de sucedió una noche, que també va un poc de xulesco. Claro, molt macho, sinó que així ell diu, madre mía, ¿qué pasa? Y no sé, fa que encara siga més divertida i que a l'hora de veure-la la disfrutes molt més. Per cert, algo molt característic de la screwball és el happy ending. El evadir-se de tot el que està passant fora per a disfrutar d'algo que saps que va acabar bé. Tu ja comences a veure una i saps que acabarà bé. Sí. Te n'aniràs del cine super... Súper content. El contrapunt de Cary Grant és Katharine Hepburn, que és que jo crec que... Impressionant. Sí, no fa és la Meryl Streep d'abans, no? O sigui, sí, a més en coses molt clares, però en l'època també molt criticada, bueno, ja se sap. També un poquet el icono, no?, que va pillar Diane Keaton, no? Diane Keaton també jo crec que està molt basada en ella, o inclús els guions de Woody Allen, a lo millor ell s'imaginava aquests papers de les primeres pel·lis interpretats per una Katharine Hepburn, no? També després vestuaris, no?, maneres de ser de les dones en les primeres pel·lis de la filmografia de Allen, i això, bueno, Katharine Hepburn és que està espectacular. Ara, de fet, parlarem d'una altra pel·li que també ella és la prota, perquè jo crec que ho va fer quasi tot en aquesta època, va dir, todo para mí. Es porta la tercera recomanació, que és Històries de Filadèlfia. Bueno, n'hi ha que parlar d'ella perquè també forma part de la screwball, perquè quan la veus la primera volta jo crec que el desperta un somriure, seguim dins de seqüències, d'escenes super divertides. Sí que és cert que a lo millor no és tan xula, tan guai, com la de La Fiera de mi Niña, no? que la veus sense ningú tipus de maldat, perquè així és cert que és tot un entramat, un lío amorós entre dos, tres, quatre persones, no sé, bueno, és un poc més complicada, no? Sí. A lo millor. No sé, la veig com un poc més sèria que a lo millor La Fiera de mi Niña. Es desinfla molt pronte, no? O sigui, és a dir, comença amb molta locura de la mare, la germana xicoteta i ella fingint una cosa que no són, no? Sí. I els periodistes i tot, i després ja sí que s'enreda tot més, però en un apartat molt més
d'ella, perquè al final és això. Jo crec que el personatge també de Katharine Hepburn en aquesta pel·lícula és una dona perduda. Fa, crec que un parell d'anys que s'ha divorciat i ara va casar-se amb un altre xic que sembla que ella no estima massa. Per ahir torna el seu ex. A banda, el principi de la pel·lícula pues, té ahí presència de slapstick, que bueno, no hem parlat de la presència del slapstick en La fiera de mi niña, però és un element que també podríem fer un paro en el... un paro, detenernos en el camino per parlar del slapstick, perquè també té moltíssima presència en aquestes pel·lis. I també tindrà presència en La boda de mi mejor amigo, i clar, pues, també podríem analitzar-lo. El slapstick és comèdia física. Abans sí que era més com de pegar-se, no? De patar i bofetar, podríem dir. Sí. Però després també es traduïs en les caigudes cap arrere en una cadira o coses que ens fan gràcia. Podrien ser perfectament els vídeos de vídeos de primera. Sí. Perfectament podríem dir que són slapstick, no? Quan algú es colpeja en un plat o jo què sé, coses així. És un recurs que ens prové des del Music Hall i el Vaudeville. Així, qui estava vinculat al Music Hall i el Vaudeville? Pues Buster Keaton i Charles Chaplin. Ens ve tot d'ells, ens ve tot del cinema mut. Tampoc podem deixar de parlar d'ells per això. I el slapstick forma part també de la comèdia i com no podia faltar en la Screwball també. Concretament en Històries de Filadèlfia hi ha moments d'autèntic slapstick en el principi. No el comentem massa, però bueno, conta com ha sigut la relació tormentosa, no? Entre Cary Grant i ella, i hi ha moments de slapstick que ara ens veuríem i s'alarmaríem prou. Però bueno, en l'època estava ben vist tot això. Jo crec que els moments de slapstick de La fiera de mi niña són més divertits i més graciosos. El moment pues, del vestit, de la jaqueta d'ell, del dinosaurio, de tot l'os. Sí, i altra volta dinosaures. En l'anterior programa parlàvem de dinosaures i així altra volta perquè el prota de La fiera de mi niña és paleontòlogo, no? bueno, Històries de Filadèlfia al final segueix en Screwball, però bueno, això, que a lo millor no resulta tan atractiva com les altres dos també perquè l'entramat que n'hi ha per ahí de les relacions amoroses al final dius, sí. Què està passant? Però bueno, segueix en Screwball i a més interessant perquè parla de convencionalismes de l'època, de la hipocresia també de la classe burgesa. Està lo important també és el trasfondo que té per baix, perquè les altres són un poc més de Xina, a lo millor sense tantes idees amagades, i esta sí que té un poc més d'anàlisi. Hem parlat de la primera del 1934, La fiera de mi niña del 1938 i esta ja és del 40. Les tres són en blanc i negre, però no tingueu por, que no passa res per veure una pel·li en blanc i negre. No cauran els ulls, no. Es quedaran ahí a pegar ells encara. Està molt bé veure pel·lícules en blanc i negre perquè, per cert, en l'actualitat o bé s'estrena Roma, o bé The Artist, que bueno, és un poc més antigueta, però també... O Blancanieves, l'espanyola, que també s'han creat en blanc i negre i que, vamos, que han sigut èxits, que la gent ha anat a veure-les al cine un muntó i que demostren que vamos, que no passa res, eh? Per veure cine en blanc i negre. Bé, i ara ja anem a la important, la pel·li que us hem recomanat aquesta setmana, que és La boda de mi mejor amigo. Peliculón, bueno, no? Que, o què? És que no podia ser altra. També podríem haver posat La boda de mi mejor amiga, que és encara... encara més nova i que encara té més enredo. Però bueno, ens quedem en esta, que està superbé. És del 97, no és a lo millor això tan moderna, no? Tan noveta, però és que havíem de parlar d'ella perquè és, bueno, pues una Screwball comedy i que a nosaltres ens encanta. Sí. Jo me la disfruto un muntó, l'he vista 350.000 voltes, no em cansaria de veure-la, i seguiré mirant-la. Igual la gent no l'ha vist, igual joves que es veuen no... Per que siga, no sé, els personatges, a lo millor es veuen més clàssicons, no? Julia Roberts ahí que tenia
no sé, 30 anys. Sí, sí, en teoria suposa que té 30 anys, aparenta 40, no? Per la forma sí. de vestir i tot. Sí, sí, també, tornem un poc, ella també té estilisme molt Catherine Hepburn. Sí, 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 o sigui, ella és Catherine Hepburn total. O sea, vamos. Ixos pantalons, la caiguda dels pantalons, no sé, també com és ella. Ella sí que, bueno, és una persona super independent que en principi mai ha pensat que necessitarà un home en la vida, però de sobte un super amic d'ella de tota la vida apareix en juego i diu, ostres, i què haguera passat si jo haguera estat en ell més, si jo no fora tan aixina, o què passaria si ara jo aconseguira estar en ell? Ell va casar-se, la notícia que li dona és que va casar-se, i a ella pues, no li fa molta gràcia. Que és un poquet, pues, més o menys, el que parlàvem de Sucedió una noche. O la fiera de mi niña, que també ell va casar-se al dia següent, però com es veu ahí el liat en totes aquestes coses, en la prota, pues ya no sabem si va quedar-se o no. Així passa el mateix, eh? Al final sí. els guions són molt, molt, molt pareguts als dels anys 30. Sí, una de les moltes parts positives que té La boda de mi mejor amigo, pense jo, és que són els quatre protagonistes, perquè els quatre sí, estan genials. O sigui, les dues xiques, Julia Roberts i Cameron Diaz, estan molt bé, i després els xics també, Rupert Everett, sí. és... I Multoni, és que m'ho he apuntat, perquè jo el xic, pues, Rupert Everett, és que m'agrada tant en la pel·lícula que sí. jo el duc tatuat així, però l'altre xic no. No oblidem que en realitat la pel·li, Julia Roberts és com un poc la mala, ¿vale? La tenim con la prota sí. i demés, però no deixa de ser una persona que va impedir que el seu millor amic es case en una xica que és, en realitat és perfecta per a ell. I sí, i des del minut que no té maldat. Que s'estimen, sí, sí. Que no té maldat, perquè conforme vas coneixent el personatge de Cameron Diaz, dius, ostres, odie mogolló a Julia Roberts, que venia de papers com Pretty Woman, sí. que era la nòvia d'Amèrica. Sí. I vamos, i de sobte ve de ixos papers a este, que és la mala que està impedint la felicitat de les persones que estan alrededor. Sí. Ahí está Rupert Everett, per cert, que és un recurs, jo crec que super acertat en la pel·lícula, perquè em sembla que en les primeres passes de la pel·li, tu saps que sempre n'hi ha passes abans d'estrenar-la, per si n'hi ha que gravar algo més, o n'hi ha que canviar-la tota, o bueno, a saber, i em sembla que en les primeres passes no tenia tanta presència en la història Rupert Everett, però que, vamos, menos mal que li van donar més, perquè ell és realment el Pepito Grillo d'ella i el que li diu. A veure, arriba un moment que li diu ella, i què ara ell? I diu, ell va casar-se, i tu, pues no, saps? Sí, o sigui, arriba un moment que ell ho diu i és el Pepito Grillo i és inclús més important Rupert Everett o ixe paper de la consciència bona d'ella, no? És més important a voltes que l'enamorat d'ella, sí. saps? Que el sí. protagonista, Michael O'Neill. Bueno, hem escollit quatre escenes que també són molt... demostren un poc el que hem estat parlant, ¿vale? El que són els punts forts de la Screwball. La primera part serien tots els moments estos de l'slapstick, ¿vale? Perquè Julia Roberts en sí. tota la pel·li crec que caurà... què? 40 voltes? 40, bueno, i sobretot li passen coses dolentes quan ella està fent coses dolentes. Per sí, exemple, sí. està enviant un email que no hauria d'enviar i es cau de la cadira. Bueno, tot això són recursos de comèdia física sí, sí, sí. que igual ara no estem tan acostumats a veure en sèries o en pel·lis, però que ahí volem demostrar-vos que imagineu-se que en el 97 encara això estava molt vinculat a la societat i que a la gent li feia moltíssima risa. Sí, sí. Bueno, de fet, jo crec que pensa que continua passant, no? O sigui, es continuen rient dels vídeos estos, de vídeos de primera, no? Que sí, de les, de les sí. caigudes, un poquet. Sí, sí, seguim. Sí, jo crec que a l'ésser humà li agrada quan algú falla, en general, no? I així passa, però el que passa que així en la pel·li li passa mogolló de voltes i jo crec que és com un...
com un avís de la pròpia trama per dir-li estàs fent-ho mal, saps? Sí. Ahí tenim el recurs de l'slapstick per a també que els xavals coneguen el que és, perquè igual ells simplement veuen que una persona cau, però això ve d'una cultura super arraigada al teatre. La següent escena és aquesta que esteu veient, que és, vamos, per a mi és una de les millors escenes de la pel·lícula, on sí que es demostra el que és una comèdia d'enredo total, val? Sí. Que és l'escena aquesta del restaurant en la que el millor amic, bueno, el nou millor amic de la protagonista, que és homosexual, està allí i ella decidís que és el seu promès. El que parlàvem abans, que lo graciós de les screwballs és que a lo millor se t'olvida la pel·li de què anava, però una escena se te va quedar per a sempre en el cap. I així, esta és l'escena grandiosa que jo l'he penjada en Instagram ja 70 voltes, que ja és molt cansina, però és que no vull que s'olvide. Quan ell li canta tota esta cançó de Say a Little Prayer for You, ¿vale? I tot el restaurant acaba unint-se a aquest càntic de la mentira i de l'amor i del desamor. Sí, sí. O sea, però dime també quantes vegades has anat a algun restaurant, a Pasta Mania, a algun lloc d'estos, i vols que acabi passant una cosa així. Pues a mi m'agradaria, la veritat, anar a algun lloc i per al coll o algo i que passi això i que a veure si invertixen en un piano també i que un home es pot ir a tocar aquesta cançó. A mi el que més m'agrada són els guants estos de... Sí, sí, de les pincetes. Això és el millor, eh? Això és el millor. Sí, sí. Que guai. És el millor moment i ahí jo crec que veiem tot lo de la screwball. El lío, ella que realment, bueno, és... Ahí és super malvada, no? Perquè... Tampoc diu que no, tampoc està dient que no a la mentira. Després veiem al seu enamorat, a Mike, el que està mirant-la en cara de supercelos, que això tampoc ho he acabat d'entendre mai, no? Perquè dius, bueno, si estaves tan gelós, però estàs en la xica esta i vas acabar en ella, pues no sé por qué te sientes tan mal. Però bueno, ahí está. Igual que el final es queda molt obert en esta peli. El moment de l'abraç o què? Sí, jo pensé que el moment de l'abraç... Ho deixem així a la gent, però si no l'ha vista, el moment de l'abraç a mi em deixa un poc... No me cierras del todo la història. Però jo crec que és per ell, no? O sigui, crec que ell no tenia molt clar que el seu paper... La decisió no la tenia clara. No, no. La decisió no, i a més ho veiem en el restaurant, en aquestes cares que fa ell, que veiem que Cameron Diaz està supercontenta perquè li encanta l'amor en general i està supercontenta per Julia Roberts, però veiem que ell no està disfrutant per a res. I enllacem en una altra de les escenes que marquen també la screwball comedy, que és l'escena del barco superromàntica. Els dos ahí, que sí, la cançoneta... Bueno... Sí, sí, jo crec que en aquesta escena la gent es pensa que ell va quedar-se amb ella. Clar, i ahí està la gràcia de l'enredo en si de tota la pel·lícula. Perquè per una banda tenim a Rupert Everett, que està liant-la a ella i que tot el món pensa que estan prometidos, estan promesos, però després tenim ahí seqüències com la del barco, en la que veiem que ella realment es dona compte de que té davant l'amor de la seva vida, saps? I que va perdre-lo, perquè ahí jo crec que ella ja es dona compte que sí, que va perdre-lo, te la veus plorant i tot, és una escena superbonica. Sí. Fa dubtar a l'espectador, perquè dius, va quedar-se en una o en l'altra. L'última escena és el happy ending típic d'aquestes pel·lis, que en aquesta pel·li és un happy ending molt especial, perquè no és el típic happy ending, de veritat, no... Bueno, ho parlem dient tot el rato, no acaben junts. No, clar, no acaben junts, per això és una rara avis dins de la screwball comedy, perquè sempre acaben junts la protagonista en el xic que suposa que ella volia
Y en este cas, no, ell se'n va, però per això el dic que ixe abraç últim que n'hi ha entre els dos, jo crec que a ella li dona un poc d'esperança. Jo crec que ella és com, bueno, vale, ara no vaig a pegar-li voltes més a aquestes coses, però jo crec que inclús es podria fer segona part en ells i que i jo estic segura de que estarien junts. Passaria algo tipo la trilogia de Linklater o algo així, en que ell sí que s'acaba de tenir una altra persona però que realment vol estar en ella. Per ixe abraç, no? Per, és la multitud, però ell encara la busca a ella. També, jolín, pues no haver-la buscat, que la pobra se mos queda allí con el vestido lila esperant-se. Bueno, però ella té un final de festa genial, sí, amb Rupert Everett, sí, ballant, sent els amos de la pista. Sí. Jo crec que s'ho passaria molt bé aquesta nit. En la, sí, i en la cançó d'ells, en la que canten en el restaurant, i és, no sé, espectacular. A mi aquest final és que m'encanta. La conversa de telefònica que ell va cap a ella i Xina. El bon, no sé. James Bond. Sí, el bon James Bond. És que és espectacular. Eixe final és que és grandiós per a la pel·lícula. Per això que era un happy ending, perquè com a, més que res també per lo que t'aporta com a espectador. Perquè com a espectador tu el quedes tranquil perquè veus que per lo menos ella està bé. Que té el seu amic ahí que ha anat per ella i que pot contar en algú, vale, que no estàs sol. Sí, és una pel·li que acabes amb un somriure. Sí. Jo crec que és lo important d'aquest tipus de pel·lis. Acabar en un somriure i tampoc pensar el que duem parlant tot el rato, oblidar que a lo millor tens problemes o que a lo millor tens coses que no t'agraden en el dia d'avui, però la veus i t'alegra, t'anima la jornada. Avancem un poquet més i vos contem altres tres recomanacions, un poc més actuals. Sí. Bueno, la primera d'elles és anterior a La boda de mi mejor amigo. Jo li vaig dir a Jorge, tu si vols que jo siga una convidada teua en este programa, d'esta pel·li hem de parlar, perquè és la meva favorita del món mundial. I és la, bueno, parlàvem abans de tres pel·lis en blanc i negre, i ara, pues, havíem de parlar de quina va ser la precursora de la nova ola de Screwball, perquè va haver un moment en el que es va deixar de fer Screwball Comedy, però en el 89 Rob Reiner ens regala Cuando Harry Encontró a Sally, i és la primera pel·lícula que es considera com a les noves Screwball, que són les que ens han dut les de després. L'amor és lo que tiene, Crazy Stupid Love, totes aquestes pel·lícules ja venen d'aquesta primera. Una pel·li que igual entre el públic adolescent no és molt coneguda, però sí que és cert que l'escena més famosa, la de l'orgasme de Meg Ryan, l'orgasme fingit, tot s'ha de dir. Sí, l'orgasme fingit que va tindre, bueno, quan van rodar aquesta escena, una, de nou, una escena que tot el món que ha vist la pel·lícula ja no se li oblida. Està parlant amb Billy Crystal i bueno, ell diu que ell sempre sap quan una xica té un orgasme i ella li diu que eso no era así, y vamos, ni lo demuestra, pero ve. Y para grabar la escena van a estar un montón de voltes repetirla, hasta que, bueno, al final, pues, se van a quedar en una de las tres. Pero bueno, es una escena súper deliciosa y que todo el mundo que la ha visto, pues, le desperta, no sé, sí, mogollón de risa, ¿no? Sí, és part de la història del cine, jo crec que... Sí, de nou, una escena que se'ns queda en un restaurant, no? Parlàvem de La boda de mi mejor amigo, i així de nou estem en un restaurant que, per cert, encara té damunt de la taula on es va rodar la pel·lícula, bueno, on es va rodar aquesta escena, encara té lo de un cercle que posa, bueno, esperamos que te pidas lo mismo que pidió ella y que tengas lo que tuvo ella, o algo así. Sí, sí. Algo así ha escrit posa y me encantaría anar a ese restaurante. Está en Manhattan, por cert. Si vas, em pilles un bocadillet d'allí. Molt famosa també en esa escena, la mare de Rob Reiner, del director, perquè quan acaba Meg Ryan de fer tota la parafernàlia diu, pediré lo mismo que ella. És la mare del director.
Es la madre del director de Rob Reiner y le va a regalar ese trocet de película. Cuando la dona va a morir, cuando la madre de Rob Reiner va a faltar, el New York Times, creo que va a ser, le va a dedicar un trocet y le va a decir que, bueno, que había sido una de las personas que había tenido una de las frases más memorables de la historia del cinema, gracias a pedirle lo mismo que ella. Es una tontería, ¿no? Pero bueno, son cosas curiosas que al final formen parte de la historia del cine y también nuestra, al final. Una película súper chula, romántica, que a mí es que me encanta también porque va pasando al llarg de molts anys, hasta que al final, pues bueno, ahí pasen cosas y ya está. Y ya está. Con la entrevista. No la conté tampoco. Claro. Igual. De veres. Avancem i ara sí que us posem un exemple molt més modern, que és Crazy Stupid Love, l'hem mencionat abans, que bueno, és una comèdia de Steve Carell amb Emma Stone i Ryan Gosling abans de fer La La Land. Bueno, i Julianne Moore. I Julianne Moore, sí, perdó. Que és sí. Una tapa roja que se merece ahí su respeto. Per això. Sí. La pobra també. també espectacular, no sé, jo també l'he vista 350.000 voltes, sí. Crazy Stupid Love. I això és un poc més actual, és del 2011. I també podríem dir que és un poc més coral, no? Aquesta sí que estaria dins de l'escrúbol, però també així, a lo millor, com ja no tenim soles una parella, sinó que és una trama de diverses trames amoroses. N'hi ha una trama que és d'un xaval més jove, la xica que està enamorada del pare, la mare que, bueno, adulteri, no? Perquè se'n va en un altre tio, això sí que està dins de l'escrúbol. N'hi ha sexe, n'hi ha una xica central que és un desastre, que és Emma Stone. I el pelirroja. Jo crec que també ho té tot per a triomfar i per a que li agradi mogolló a tota la gent que la veu. Sí, de fet jo penso que és això, és una pel·lícula coral, però crec que els dos personatges que més recordem són a Ryan Gosling i a Emma Stone, crec jo. Sí, però perquè són pura química quan estan gravant. En La La Land els van veure també, que jo crec que tots pensàvem que havien tingut un afer o algo, perquè... Bueno, és que són professionals, no? I tenen química perquè ells se la treballen. Però clar, tu com a espectador i superfan d'algo, doncs veus això i veus la relació que tenen, les mirades, i penses que hi ha hagut algo. Sí, a part també és que jo crec que són molt bons amics. Han de ser molt bons amics en el dia a dia. Sí, jo penso que sí. I una altra escena també d'aquesta pel·li que t'ha quedat és el moment Dirty Dancing, no? Dirty Dancing. Dirty Dancing, y cuando lleva la camiseta que le digo ella, pero venga, venga ya, digo, que yo no me lo quito, que yo no me quito el vestido. Bueno, es que, pues claro, no se llevaría, hombre, es que tú me veis yo, no puede ser, eso no puede ser. No sé, muy chula, al final, bueno, happy ending total, ¿no? Tot es desencadena al final en una super gran baralla, una hecatombe, però que a la fi acaba tot bé i quan l'acabem de veure, doncs estem contents. I l'últim exemple, com vos van dir en el programa passat, sempre intentem clavar alguna cosa de cine espanyol i en aquesta ocasió és una pel·li screwball a l'espanyola total. També que està molt bé, es diu Tres bodes de más i té a Imma Cuesta allà com a protagonista absoluta, superdesastre de dona. La pobra també li passen les mil i una, ahí sí que podem dir-ho, que és que li passa de tot. Esta és com la més nova de les que vos hem dut en este programa. Però és que, vamos, vam estar parlant Jorge i jo i esta era la més pura screwball que trobem en el cine actual espanyol, però vamos, totalment. Vam parlar també de dir algo de Primos, però després veiem que realment com a screwball esta era totalment una protagonista desastre. On el centre també és lo romàntic, no? La parella, sí.
lo desastre romàntic perquè li toca anar a tres bodes de tres ex, no? Ella que no sap molt bé què fer de la seva vida perquè es considera desastre, que després tampoc és tan desastre. No. ¿Vale? Al final és el que ella pensa d'ella mateixa. Que, bueno, per ahí té també algun amorío que triomfa, no sé, ja veurem. Això ja no destapem tampoc més. No, és una peli que jo penso que per a passar un bon rato, sí, està molt, molt bé. A part té un bon repart, o sigui, són moltes cares conegudes, moltes relacionades amb la comèdia. La escena de Sílvia Abril, sí, la boda en ella, és que no sé... tornem a parlar de escenes que se'ns queden. Això és l'important de les comèdies. és que són boníssimes aquestes pel·lícules, de veres. Sí. Perquè, a més, quan penses en elles, el provoca felicitat, perquè com acaben tan bé i a més estan tan ben contades en el sentit de disfrutar, de fer disfrutar al espectador i de evadir-se de la realitat, al final el quedes en això, el sí. quedes en lo bé que el fan sentir en ixe moment. No. I no és fàcil, perquè tot s'ha de dir que la comèdia és molt complicada d'escriure, molt. Sí. I d'interpretar, també. Sí, sí, sí. O sigui, hi ha comèdies romàntiques i screwballs que són roïns, o sigui, o roïns. Sí, sí. No aconsegueixen deixar-te aquest bon sabor de boca que altres sí que aconsegueixen. Però sí, perquè potser també ho fa molt evident el saber com va acabar. Sempre quan veus una pel·lícula romàntica saps que tal persona acabarà amb una altra persona, però el procés d'arribar ahí pot ser de moltes formes i molt interessant. I en canvi hi ha algunes que ho deixen molt, molt obvi tot i molt poc treballat. Al final, l'important és com es conta, no? Com es conta aquesta història, també el que conta, però sempre dic que l'important és com es conta, també els recursos que s'utilitzen. Sobretot així, els recursos que s'utilitzen són bones interpretacions i bons guions. O sigui, que la rapidesa dels guions, no? Sí, sí. I lo frescos que siguen. En tres bodes de más, pues sí que estan en estat de gràcia i ens porten una pel·lícula divertidíssima que no el canses de veure i en la que Imma Cuesta també jo crec que fa dels millors papers. I mira que està un poc sobreactuada, no? En algunes coses, en algunes escenes te la veus com a que... però és que va en el seu personatge. Sí, és el que requereix. També molt slapstick, molt, molt, molt de slapstick en aquesta pel·lícula, molt de desastre absolut, de comèdia física. Sí. Així, esta és, vamos, total. I després, bueno, la de Primos també, sí que tindria algo de screwball comedy en el sentit de eixes diverses trames de romance que n'hi ha per ahí. Però crec que a lo millor el sentit dels guions igual no estaria tan relacionat en l'Screwball Comedy, sinó que seria una comèdia romàntica tal qual i ja està. Sí. O inclús dramèdia. Jo crec que més dramèdia, no? Perquè té, sempre totes les pel·lis de Sánchez Arevalo tenen aquest toc dramàtic. Més amarg. Sí, amarg, sí. Mm. Però bueno, de Primos ja parlarem, que a mi m'encanta. Sí, ja està. Sí, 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 deixa'm, també podem parlar, que a mi m'encanta tot. I bueno, ara les recomendacions de sèries. La veritat és que ho hem estat parlant i és difícil trobar una screwball com a tal en sèrie, perquè sempre són més comèdies de situació i de més. Però bueno, considerem que hi ha una molt curteta, que es veu en un moment, en una sentada la pots veure perfectament, està en Amazon i es diu Fleabag. No sé si la coneixereu, però està molt, molt, molt bé. I té, això és una protagonista femenina un desastre, però, sí, però també molt, molt empoderada ella i crec que porta, ho ha dit abans, que és una nova forma de dirigir el que és la screwball actual. Clar, costa moltíssim trobar, perquè ho hem estat parlant de veres un bon rato, de buscar una screwball pura en televisió, i jo crec que no la trobaríem o ens costaria moltíssim una pura, una pura. Però sí que és cert que està bé parlar de Fleabag perquè possiblement podria ser un altre subgènere, inclús dins de la screwball,
Perquè també té molt de dramèdia, perquè és un desastre, però és que li passen coses que de veres que són un drama, són graves. Però conforme està tractada la pròpia sèrie, sí que hem considerat que sí que podia formar part de la Screwball o de una nova forma de lectura de la Screwball. Seria esta. Sí, perquè lo més important... És que és per els guions, no? Sí, també. Els diàlegs dels guions, el parlar de sexe aixina... no sé, és que són moltes coses. Ella com a centre, que també parla com de relacions amoroses, però així ja no depèn tant d'aixes coses... No sé, està molt bé. Sí, a part, jo crec que una de les parts més interessants i que més funciona en Fleabag és el moment este d'ella parlant directament amb l'espectador, o sigui... Sí, de trencar eixa paret i de dirigir-se a l'espectador. Jo em quedo sobretot en la segona temporada, la primera és necessària, però la segona és, vamos, precís que una persona que li agrada el cine i les sèries la veja. Sí. Perquè, vamos, jo crec que és de lo millor que s'ha escrit i que s'ha fet en els últims anys. I l'amargor que se te queda, així sí que el happy ending el tenim, perquè passa igual que la boda de mi mejor amigo, sí. En el que ella se'n va un poc de, bueno, esto es lo que me ha tocado vivir y ya está. Mm. Però, no sé, el happy ending total no el tenim. No. Així podríem dir que no, però ella està bé. Ella també, hem de dir, està bé. Ja està. Sí, sí. I bueno, després també hem comentat que a lo millor una altra sèrie més propera a la Screwball també seria New Girl. I què passa a New Girl? Una sèrie que a mi em va enganxar un munt des del principi i que, vamos, que n'hi ha temporades que les he vist dos voltes i tres també. Hem de dir que un dels personatges que apareix en diversos capítols és el prota de la boda de mi mejor amigo. I com no anàvem a parlar de New Girl? Clar que sí. Perquè ella arriba a ser parella de Jess. Al llarg de molts capítols. No podríem dir a lo millor que és pura Screwball perquè barreja moltíssimes coses, però sí que és una comèdia romàntica en si. En general, tots tenen les seues relacions i esperem, l'espectador espera ixe happy ending, ixe moment en el que tots estiguen en qui tenen que estar o en qui volen estar. Per això també l'hem triada. I bueno, i ara ja passem a la recomanació de llibres. Què has triat tu? Jo he triat El diari de Bridget Jones, vale? Perfecte. Una també que no l'hem parlat d'ella, però sí, que vamos... Però és Screwball i a part té una barbaritat de slapstick, sí. O sigui, molt. Sí, està plagada. Sí. Que també, tots és que pugau, a partir d'ara mireu-se totes les pel·lis romàntiques que pugau i a veure el slapstick que trobeu en totes. Sí, sí. Perquè ho tenim tan interioritzat que se'ns oblida que ha existit ahir de sempre, sí, sí, que sí. És un recurs, que és un recurs que, no, que a lo millor no contem en ell i que a l'hora a lo millor de fer una pel·li o un projecte vostre o un curt, slapstick el podeu clavar perfectament. Sí. I bueno, del llibre del diari de Bridget Jones, la veritat és que està també la peli, bueno, les pelis, però he de dir que el llibre és prou diferent a la peli. Té algunes coses un poc diferents i demés, no sé, és interessant. És interessant llegir-lo, no?, per sí. Diferenciar-lo de les pelis. Sí, jo me'l vaig llegir després de veure la peli i, a veure, és un inconvenient perquè ja saps a lo que vas, però no sé, era guai perquè hi havia coses molt diferents. Bueno, jo t'he portat Un amor de cine. Bueno, Un amor de cine. És un llibre super xicotet que per als amants de la Screwball o per als amants de les pel·lícules romàntiques en si, perquè este ja parla de, per exemple, L'apartamento, Atrapa un ladrón, és que així n'hi ha de tot, són pel·lis romàntiques. Ell posa la informació de la pel·lícula i al costat, bueno, una foto de la pel·li i al costat una frase romàntica de la pel·lícula. A veure, llig una frase, no? Mira, pues jo què sé, a veure... Bueno, està... Mira, per exemple, Novia a la fuga, tenim... Però sí, Los amantes del círculo polar, mira. És que, vamos, tenim de tots los que aman, pràcticamente magia, tienes un email... És que estan... Clar, a veure, no vaig a llegir-te un diàleg sencer de tienes un email, que també podríem...
Mira, tenim la boda de mi mejor amigo. Tenim así la escena del barco, ¿sabes? Mira, súper chulo. Compreuselo. Es muy guay este libre. Es muy chulo. Un amor de libre, ¿no? Un amor de cine y un amor de libro, claro que sí. Molt bé, pues ajo, jo crec que ja va sent hora d'acabar el programa. Sabeu que sempre vos deixem amb un curtmetratge, Reis a Peres Alumnes, i que té relació amb el següent programa. Per al següent programa anem a abordar un gènere que jo crec que a molts vos agradarà, que és un poc el cine de terror i de misteri. Farem amb una pel·li que segurament vos desconcertarà moltíssim, però bueno, no passa res, mireu-la i després nosaltres vos l'expliquem a la perfecció. Bueno, s'intentarà, no? En base al que llegim, perquè la veritat és que és una pel·li rara, però quan te l'expliquen jo crec que t'agrada més. La pel·li és Nosotros, Us, de Jordan Peele. Teniu ahí el cartell. I això, ja sabeu, la següent setmana la podreu comentar amb nosaltres. Per tant, el curt que anem a deixar-vos es diu Mi Cueva, de Jonathan Blasco, un curt també un poc de terror, misteri i desconcertant, que el va realitzar el Jonathan en l'estudi Casa del Pavo l'any passat, en el 2019, i res, espero que vos agradi molt. I res més, Ajo, moltíssimes gràcies, una setmana més per estar així amb mi, i ens veiem en el pròxim programa. Adéu! Adéu a tots! Atención al cliente, dígame. Jota, ¿estás bien? Sí, sí, por supuesto. Sí. ¿Sigue en pie lo de esta tarde? Sí, sí, ¿por qué no? Claro. Perfecto. Jota, ¿estás bien? Sí, sí, no te preocupes. Me habías asustado. ¡Qué pasada! Lo sé. Thank you.
Muchas gracias. Ahora vengo un momentito.